Bé, avui iniciem l'última part dels processos congressuals de la UGT de Catalunya, doncs fent tot el que és la renovació i ratificació dels nous equips, i amb això doncs culminem un any de congressos que no només és un canvi o renovació de nom, sinó que és un canvi organitzatiu important per adaptar doncs el sindicat als nous problemes laborals. El balanç és positiu, el balanç entenc que ha estat una feina complicada, feixuga, hem patit tots els retalls suposats i per suposar a nivell laboral, a nivell d'empreses, a nivell de ciutat. La situació de la ciutat és que a partir del 2000 endavant, sobretot a partir de la gran crisi 2007 i tal, la majoria, per no dir més o menys estan comptades, unes 500-600 empreses van marxar. Si algú passa ara per lo que és la zona de la carretera del mig, que era la zona més industrial, està pelada. Sí que és cert que la plaça Europa ha portat grans empreses, però són oficines i tal. De fet, no hi ha una gran afecció en aquest cas sindical. Què hem de fer? Recuperar a la manera de lo possible en aquestes empreses nouvingudes, que normalment són o molt grans i venen de fora, o bé molt petitetes, que tornen a reobrir, tornar a recuperar la confiança d'ells, dels treballadors, i tornar a implementar el nostre ideari i la nostra defensa d'ells. Els nous problemes laborals és que la sortida de la crisi només està sent per les empreses, les comptes de resultats i els IBEX 35, perquè doncs, mentre els seus beneficis pugen, els nostres salaris continuen congelats o retallats. Tenim una reforma laboral doncs, que, a part de la precarietat que ha generat explotació laboral i està ja cronificant la pobresa, i per tant el 2017 és un any d'ofensiva sindical, de mobilització, perquè tenim a la COE bloquejada en la negociació col·lectiva, ja que mentre hem tingut una inflació de 1,5 no volen ni pujar salaris a nivell de garantir poder adquisitiu, i tenim un govern del Partit Popular que és un trampós, perquè si el Congrés de Diputats aprova un increment de les pensions de més de l'1% i ells només aproven un 0,25, si el Congrés de Diputats aprova la derogació de la reforma laboral i el de Guindos diu que ni caso, doncs vol dir que aquest any 2017 inicia doncs, des de la UGT convocant mobilitzacions indefinides.